múltiples personalitats, amb Juan Rabonet i David Fernández. Benvinguts a Múltiples Personalitats. Un podcast presentat pel... David Fernández. I pel... Juan Raboneta. Tothom té múltiples personalitats. Us volem ensenyar les nostres i també conèixer les múltiples personalitats dels nostres convidats i convidades. Ai. Estàs a una fira. Javi Caldera. És Javi Caldera. David, nos conocemos desde hace 15 años, sí. Somos vecinos, amigos, y siempre me llamas Javi, pero cuando me presentas me llamas Javi Caldera, te comes el apellido de mi padre. quiero reivindicar a mi padre, aprovecho el podcast para reivindicarlo. Sí, que esta cosa tan freudiana de matar al pare, ho ha fet ell. Sí, que a mí me da igual, es por mi padre, básicamente. que lo que le quede se le nombre. Vale. Pero es la primera vez que me ponemos. Sí, he aprovechado, estaba esperando un podcast. Pues yo el Ruiz, te juro que ahora con la GG, digo, era Ruiz también. Benvingut, Juan Carlos, ¿cómo estem? Molt bé. T'has blanquejat l'ànec? Moltes gràcies per venir. Com és un dia a la vida de Juan Carlos Ortega? Un día normal, me levanto, grabo y luego ya me voy a dormir. Qué guay. Bueno, ¿Y grabas todo el día? Sí. No, todo no. Un trozo, un poco. ¿Qué piensas de los filósofos griegos? Los presocráticos me gustan más, porque eran los que se llamaban los físicos. Luego ya con Sócrates ya bajó. ¿Y los post-socráticos? Bueno, en eso estamos todos incluidos, ¿no? No toquem el tema. No, el tema de Masterchef. No, a més, és mal rotllo, perquè allà com cobres per programa, clar, és clar, un drama. És un demon. Fora, no toquem. Hem de dir que vam coincidir els dos a Masterchef. Celebrity. És un programa preciós. No, dic que ho hem de dir perquè molta gent... Perquè molta gent se'n recorda. De fet, jo tinc un monòleg que començo xerrant per telèfon i... Sí, jo estuve en Masterchef. Diu, no te acuerdas porque llegué un miércoles y el domingo estaba en casa. I la gent riu. És molt trist perquè la gent al teatre riu molt. Perquè se'n recorden de la merda que vaig fer. No vas fer cap merda, carinyo. Tu no sabies cuinar, jo tampoc. Jo el primer... He de dir que et vaig guanyar. Jo vaig sortir el primer... I jo la segona. I tu la segona. Però competíeu per a veure qui sortia abans? No, però sabíem que o era ell o era jo. Això estava clar. Ho teníem clar nosaltres. Sí. Jo crec que sí, una mica. David, com vas quedar a Eurovisió? El 16. Com vas quedar a Eurovisió? Aquí? Com vas quedar a Eurovisió? Quants hi havia? Crec que hi havia 26. Vaig quedar al 22? 16, 22... Sí. Fight! Jo vaig quedar al 22, però és que ell no sap cantar. I va quedar al 16. Pots cantar la primera estrofa de la teva cançó, que va quedar 16? No, jo és que no me'n recordo. És que va ser el 2008, eh? Però bueno, sé l'estribillo, que era... Uno! És que em fa molta vergonya. Després de... A més, feies aquesta veu de Pato Donald. Sí, cantes molt bé, ja ho veuràs. Uno! Ebriquina! No, cruzadito. ¿Y la teva era? Y era la venda ya cayó y solo quedó la alegría. Y yo corría per tot arreu i tal, no sé què. I ell estava amb una guitarra de plàstic fent... ¡Uño! ¡En qué! ¡No! ¡En madre no sé què! Pregunta. Si algú se t'hagués de cagar damunt, què prefereixes, pit o esquena? No. Esquena. No, què? Pensava que anaves a dir-me qui i jo anava a dir-te ja una persona, però... Com? Qui? Com? Quina persona? No. Esquena. Esquena es diu que és una dona. No, sisplau, però què és això? No. De debò? Tu m'has fet una pregunta, jo t'ha contestat. Jo preferís l'esquena. Però Toribio, això no es pot preguntar a una persona... Bueno, ja està, me'n vaig. No, home, no. Samantha. Tu què preferiries, pit o esquena? Un, dos, tres, sí. Tu lo que quieres que la pare el pinto, que la pare el pinto. Hi ha alguna cosa sobre la que no vols parlar? Que no me gusta... sí, de futbol, sobretot.
Vale, ¿no? tallem, se acaba el programa. Hasta luego. Hasta luego. Se acaba. Bueno, s'ha encantado. Com que de futbol no podem, no vols parlar? A mi m'havien dit, aquí se viene a passar bien. Sí. I jo digo, de futbol, digo, de futbol ja estoy harto de futbol. Digo, vale. A canviar de tema, però bueno. Però t'agrada el futbol? Me gusta jugarlo. Treballa a la televisió, va començar com a reportera al Comedy Central News. Des de llavors ha fet una carrera meteòrica a la televisió, fins a convertir-se en presentadora dels seus propis programes, Caramelo i Rojo Caramelo. Ole! El seu nom és Susana Cabero Jaén, més coneguda com Susi Caramelo. Ole! Ole! M'aplaudo jo també. Molt malament, jo no vaig començar a CC News, eh? Molt malament. Quines cames més maques tens. Oh, Toribio! Hola, Toribio, com estàs? Ho he dit en veu alta? Sí. És el Toribio, treballa aquí a l'estudi. És que sempre t'he escoltat que ho deies. És veritat, això? Estic parlant amb ella. Ja, però... Doncs calla. Però t'estic presentant. Ja, però estic parlant amb ella. Hola, me llamo Toribio. Ja està. Bueno, pues achanta la boquina i és el cierre, cara liebre. Vinga. A veure, Susi. Sí? Ara la teva pregunta. Ara lo de les cames, estic parlant. Joder, fas... Malament! Rullets de llom. Bueno... No, però és que amb talles... Lo de les cames! Ja, però... Ho diu sempre. Però és que només fas la pregunta quan parlo jo, però quan passa, fa un silenci i no parles. Calla i ja veuràs com la faig. Veus? Un, dos, tres, sí. Caramelo. No me extraña que os dé vergüenza. Ni una pregunta. Vale, primera. Molt bé. I et tenc el cap. Va dir aigua. I no em calles. Em deixes. I mira, això. Jo soc més d'estiu. Mira. Jo soc més d'estiu. Sí. Jo, tot i malgrat les onades de calor i tot això, a mi m'agrada molt l'estiu. No sé, m'agrada més l'estiu. Arrisques amb l'humor? No faig molta cosa arriesgada perquè jo parlo molt de coses absurdes, que és a mi el que més m'agrada. O sigui, un bloc del meu text que dura 10 minuts va sobre les pates de les palomes. 10 minuts parlant de pates de palomes? Igual 7, però del rotllo. Sí, és que a mi aquestes coses m'agraden molt. O sigui, és que no soc gens reivindicativa perquè soc molt tonta. Mira, amb això som iguals. Ai, un fantasma en casa, com seria? Ai, les palomes, no sé, tonteries que a mi me flipen i gràcies a Déu a la gent també. El Toribio és un company d'aquí de l'estudi. Calla, que estic parlant jo. Lo conozco perfectament. Ah, ja us coneixeu. No, és que li volia presentar, perdoni, no volia interrompre. Ja, però estic parlant jo. No, ja ho sé. Bueno, pues achanta la boquinita, echa el cierre cara liebre. Claro. T'ho he dit 30.000 vegades. Ara està trobant la veu. Te mato, cabrón, si quiero. Que havia perdut la veu. Y me presenta así. Este es Javi Ruiz Caldera, con los dos apellidos. O sea, está ahí bien, muy bien. Ya me tenía ganado. Me lo vas a echar en cara siempre, tío. Y es el director de películas, de comedias, pero como Tres Bodas de Más, Promoción Fantasma, comedias inteligentes. Hasta ahí, increíble. Pero no como otras películas que la gente las hace, supongo que para ganar dinero, como Spanish Movie. Que son una puta mierda. No. Una mierda que la debe hacer gente muy mayor, dijo, muy mayor. Que copian el estilo americano por ganar dinero sin ningún interés en el cine. Y entonces se empezó a entrar una espiral de insultos hacia... Mi primera película, que le tuve que frenar, le dije, perdona, pero es que Spanish Movie también la he dirigido yo. Se quedó, claro, Úrsula Corberó, me acuerdo, que se empezó a descojonar, ¿verdad? Claro, y él se puso blanco y empezó a encontrarse como mal. Ay, perdona, es que yo no sé, tanto que yo le tuve que corregir, no pasa nada,
según tú, mi carrera va mejor. Ha vingut el Beuetas. Avui... Hola! Hola, Beuetas. ¿Cómo estem? Me gusta mucho lo de Beuetas. ¿Qué tal, amigo? Quin plaer. Em fas molta ràbia i t'ho havia de dir a la cara. Oh, ¿por qué ràbia? Perquè sembles més jove de lo que ets i jo més vell de lo que soc. ¿Usted qué edad tiene, señor? ¿Y a ti qué te importa si yo tengo una edad o tengo otra? Pues achanta la boquinita tú también. ¿Pero qué carácter? ¿Usted Ortega, debe... estoy parlant yo, sisplau. Estás parlando la prop, sí. Satura, sí, satura. Satura. Al micro. Tiene usted que tratar bien a los invitados. Como sí. Sí, la primera... Oh. Norma es esa. Oh, que ha venido el Dalai Lama a darme instrucciones. Dígame usted, señor. Dígame. ¿Qué medita? ¿Qué hace terapia? Nunca. ¿Qué hace cositas para estar mejor? ¿Hace estas cositas? O sea, me da miedo. No, sí, sí, no pasa nada. ¡Corta de ello! Me da un poco de miedo. Toribio. O sea, Toribio. ¿Qué? Toribio, ¿le volía hacer alguna pregunta, alguna reclamación? ¿Usted estaba indignado? No, volía decir que estaba indignado para eso. ¿Por qué? Porque se había trobado con... Macupiat la veu. ¿Com? Això és el primer. Sí, quina veu, la he seva. He escoltat molts personatges. Veus? Veus? La mare que em va parir! Però és que té una veu vostè que és molt, molt... Què fa això aquí? Què fa això aquí? Toribio acaba d'enloquecer en els estudis. Sisplau! Vale, Toribio, gràcies. No, no puc! Toxi! ¡Taxi! Da mucho miedo este señor. ¡Un avión! ¡Algo que vine a buscarme! Yo tengo un problema que serveix lo de... El... Rotgeig de llom. Què són rotgets de llom? És com la seva frase... Mira, ja també n'ha fallat. Què són rotgets? Rotgets de llom. Digues... Rotgets de llom. No, és que el David té... El David té, un, té una mena de lluita per parlar bé el català. Ell s'hi escarrassa, s'hi esforça. La seva fita és tenir un català perfecte. Doncs però exacte, però té... Exacte. Però té un final boss. Té un enemic final de pantalla. Uh-huh. Té el seu Bowser particular. Que feina el Bowser, és que mai l'entenc. Home, tu català tampoc, eh? No, no, no. Ell és anglosajón. Nosaltres volem que estiguis còmode. Perfecte. Vale? Hi ha alguna cosa que podem fer? Si no, com tu vulguis, eh? A mi me vale. Ficat un acte a la seva cançó. Vinga, adiós. I una cosa. A lo millor és una miqueta íntima, eh? Però a tu t'agradaria blanquejar-te l'ànec? No, va! No. L'ànec? No, és que va... No, és tot malament. No, és que tot... És l'anus, no, en tot cas? Tenim un jingle. Rotgets de llom. Rotgets de llom. Tenim un jingle per tu. Un jingle? Sí, tenim un a jingle. Veure? Un, dos, tres, sí. I... Miqui Núñez! No. Però, hem de fer la mateixa nota. Ah, per què? No, però estava molt bé, estava fent una tercera. Ah, sí? Bueno. Estava fent una tercera, veus? T'ho anava a dir que estic fent una tercera. Vinga, va. Molta sort. Vinga, molta merda per això. Un, dos, tres, sí. Miqui Núñez, Miqui te canta. Jo sé fer tres coses molt bé en la vida. Una és el grill. Sí? Què dius? Altra és el xupló de Maggie Simpson. I l'altra és la veu de Spotify. Vale. Vinga, va. Per quina comences? Pel grill. Ok. Oh! Molt bé! Molt bé! Molt bé! La segona... Ostres. Però ho vaig veure a l'actora, a l'actriu de Déu, que fa de Maggie a Estats Units, fer això. Este no té cap més. Si vas copiar el moviment... Sí. I l'altra quin era? Ah, la veu de Spotify. Si podareu rever. Ahora, con Spotify Premium, música sin interrupciones. Clica en el banner y disfruta. ¡Oh! ¡La clavas! ¿Vos ha agradat? ¡Molt! I ja està. No quiero que te vayas de aquí sin que expliques tu famoso silbido de árbitro. Yo en los entrenamientos, lo típico cuando estás jugando y jugamos partidos reducidos, entonces pues yo en la calle, pues siempre para ganar un poquito de tal, pues si había un árbitro, pues yo intentaba hacer el pito del fin del partido o de silbar que había seguido falta y hacía el típico... Entonces cuando hacía eso, sí...
Entonces, claro, es una estrategia que yo tenía y tal, y en un bueno, lo hacía en los entrenamientos, y claro, a lo mejor todo el mundo se paraba y bueno, digo, no, seguí, que ha sido Pinto. ¿Y qué tal? En un partido de Champions, donde en una jugada el jugador va corriendo y se va a enfrentar solo, se va a encarar contra mí, en el momento que va cruzando, yo levanto la mano y silbo como que ha pitado fuera de juego. Él escuchó el silbido y a mí con la mano como diciendo... O sea, tú, si tú, tú vas fe... Le hice pitito y dice... Entonces hizo así. Entonces el jugador se hizo así, se dio la vuelta y la pelota como... ¿Contra quién equipo era? Ay, no me de hables de nombre ni de... ¿Qué equipo? No me acuerdo qué equipo era. Corrían mucho. Eran champions. Y bueno, pues afortunadamente, bueno, ha salido bien y mal. Te portava gaire 25 anys de casat. Ah, 25 anys de casat. I la seva dona és de Menorca. Sí. Sí, és de Menorca. I com ho porta? Que pot venir, perquè vingui la seva dona, que és de Menorca. Sí, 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 ja ho veuràs. Ha vingut. Com es deia la seva dona, que no ho recordo? Com es deia, senyor Arnús? Com es deia? Hola, Elisabet, com estem? Sí, molt fan. Sí, I... Com ha vingut avui fins aquí, senyor? Ha volat. Quin transport públic ha posat? A mi m'ha dit, no sé, oi? Adéu. Adéu, parella. Senyor Arnús, moltes gràcies per tot. I ara se'n va, oi? Sí, me'n vaig. Judit Martín quan imita, imita. Judit Martín quan imita la Judit. Així imita la Martín. Benvinguda. Gràcies. Judit Martín quan imita. No, para. M'explicava abans el Roger Bernús, abans de començar, que tenia moltes ganes de conèixer la Paula Poa. Bueno, fa molts anys. Ja seguit-te sempre, oi que sí? Sí, moltíssim. Sí. Sí, ella ho recorda. Sí, sí. Que va ser un dia a la dita, ja venia així com... I era... I nosaltres ho vam tancar. Sí. Evidentment, ella i jo. Sí, els dos. A 5:30, voleu sortir? M'explicava. Bueno, com ha vingut avui? Quin transport públic ha agafat per venir? O privat? Avui ha vingut amb... Què diu? I si vostè anava al Sidecar, qui conduïa? L'ha dit ella en el peu esquerre. Sí, no? I el... I què? Amb la que ha vingut la seva dona, també? Sí, bueno, que digui hola. Sí, té el carnet. No pateixi. Vostè no ha de preguntar res. Sí, pot marxar. Sí, només pot marxar. Adéu. Hasta luego. Adéu. És una cala excepcional. Sí, vaig, sí, molt bonica, eh? Sí, vaig. Adéu, que vaig molt bé. Vine. Sí, bueno. Vinga, ven a fer les preguntes. Lo que me cuesta mucho es opinar últimamente. O sea, cada vez me cuesta más dar mi opinión. Soy muy cobarde. O sea, tengo mis opiniones, como todo el mundo, pero cada vez me cuesta más, por cobardía. ¿Pero es cobardía? Sí, es cobardía. ¿O es prudencia? No, cobardía. ¿Cobardía? Es puta cobardía. Por el miedo a enfrentarme a críticas y tal. Soy humano y tengo este miedo absurdo. Y entonces digo, no, prefiero no decir nada. Yo creo que dentro de 2 años o 3 me convertiré en un cabrón que todo lo dirá.
Una comida de chocolate. A veces me la rompería. Yo tengo un sobre Jesús. No sería más que yo. Es mi amigo. Es mi amigo. Mira. Y brutal. Qué palabras más bonitas, la verdad. Ha escrit molts llibres, no ha publicat cap. I el... Exactament. Sí, sí, no, no, perquè els està guardant. Clar, està guardant, no, no. Està guardant. I té, té un test per tu. Ah, molt bé. Llavors, un test com pastes. I comediant, i també és comediant. Sí, vas mirant l'aplicació dels passos, d'aquella dels, dels telèfons? Quants passos has fet, més o menys? No, ja més o menys en perquè no quants són. Ui, quants? Espera, espera, que expliques bé el procés. A veure. No, això... I més... Bueno, anem a les preguntes. No, endavant, no, expliqui. Com fa l'obar les passes? Com ho fa? Bueno, no, normalment acostumo a mostrar-me dintre el bany. Quan ho vinc dintre el bany, nosaltres anem tirant. Però sense tancar-nos el camp. Ah! Saps això que dius? Ai, que és un susto! Seria... Està molt nerviós. El Roger Bernús és un gran fan de tots els convidats i les convidades que tenim al programa. I s'ha preparat un test per tu, ah, d'acord? Val. Sí, m'he preparat un test bastant maco. Bueno, el primer. Seria saludar el xamal. Moltes gràcies. Gràcies per venir, senyor Bernús. Què tal el viatge? Com ha vingut avui? En quin transport? A mi m'ha vingut. Oh, què em dius? Sí. Vaig trobar un senyor i m'ha dit, jo t'agafaria i em portaria per allà. Bueno, tancant la porta, i ara m'han caminat, bum, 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 i ja em va parar dins d'allò. I diu, no m'ho faria això, diu. No m'ho diria. Com que m'ho faria? Com que m'ho faria? Però amb la finestra baixada, sí, amb la finestra baixada, amb la finestra baixada. Sí, amb la finestra baixada. I ell, molt amament, ja m'ha tancat la porta. Sí. I ja m'he arribat aquí. Però i té el tíquet o alguna cosa? O ha fet foto de la matrícula o alguna cosa? No, no, la policia. I què? Ja ha pogut anunciar? Ha hagut de fer molta cua? Sí, sí. He fet una cua, hi ha una senyora així molt gran. Com diu, no, no, vostè, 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 ha hagut de posar una denúncia a la persona que havia d'agafar la denúncia per no agafar la denúncia que vostè havia posat una denúncia. Sí. Em recorda allò que li va passar quan vostè venia de Donosti. Endavant amb el test de Roger Bernús per Melanie Olivares. Molt bé, primera. Com les semblaria? Com les semblaria? Les millories. Sí? Què és el teu? Ostres, què faries si et diu això a la teva filla? A mi m'agrada. Home, millor que em digui vull ser metge que no podria compartir amb ella res. Ja. No? Roger Bernús, una vegada més, moltes gràcies per venir. Benvingut. Moltes gràcies a vosaltres. Ja, estic molt content d'estar aquí amb vosaltres. Que acostis una mica, que ho sento molt fluixet. Sí, sí, evidentment. Com, què tal? Com ha vingut? A quin mitjà de transport ha vingut avui, Roger Bernús? Doncs avui m'he trobat amb una senyora. Bueno, bueno. I m'ha portat. Una és veta. Amb el nen petit en braços? Ahà, així mateix. I de sobte, la senyora va dir... I va dir... Parem, Roger? A mi, a mi, a mi. Que ha parat. Com dient...
Sí, sí, ja més ara... ¡Eso no sé no! El senyor que va aparèixer... Perquè era un seient de la gent gran, aquell. Era sí, el seient de la gent gran. I... I quan... €200 Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí. No. Eh? Sí, no. Ja. Bueno, no, Me está dando mucha pena esta, esta pregunta, porque he de decir que es casi filosófica, es como decir, ¿qué quiere más, a tu padre o a tu madre? La verdad que me gusta el salmorejo, pero me encanta también el gazpacho. ¡Ay! Ah, que té una trucada, perdoni. Qui és? A veure, em deixa veure. Ah, mira, és la teva representant. Ah, a veure. És la teva és la representant de la Judit Martín, que vol comentar alguna cosa. És el seu caché, que li és el seu caché i l'hem de pagar i no passa res. I donem la benvinguda a uns dels científics més importants del segle XXI. Roger Bernús, benvingut. I un gran divulgador, un gran divulgador. Exacto, exactamente, sí. Sí, sí, sí. Com si hi hagués. Totalmente, no. Lo pensa muchas veces. Te lo juro que lo he pensado. Lo he pensado un montonazo de veces. ¿Cómo estás? Sí, yo también. ¿Cómo ha vingut avui? Sí, a mi també passa a veces. ¿Cómo ha vingut avui? ¿Cómo ha vingut? ¿En quin mitjà de transport? Sí? Ah. Amb l'accelerador de neutrons, sí. Sí, qué bueno. Te veo bien, te veo bien. Bueno, la vida. Exacto, sí. ¿Qué dices? ¿Dónde vas a parar? Exacto. Sí. Menos mal que alguien lo dice, tío. Porque es lo típico que todos pensamos, pero que nadie se atreve a decirlo. Sí, no, es muy valent. Es muy valent. Es muy valent. Sí, sí. Ha tenido mucha gracia. Es muy valent. Es muy valent. Porque una epitafi es una cosa que no te pones y luego lo va a pensar otro por ti, va a ser peor. Entonces tenemos... Estos epitafios, bueno, uno enmarcado y otro no, y el que les está agradando, a ver si te gusta.
tienes que leer. Eso es lo que yo estaba haciendo. Así estaba yo, pero muchas veces no me llaman a jugar. A ver, ¿qué digo? Pone José Manuel Pinto, Colorado, listo para jugar. Bueno. Es donde, yo siempre estoy preparado para lo que sea, para lo que nos depare el futuro, aquí o allí. Y corten. Jo. Esta, yo creo que... A mí aquí esta me agrada mucho. Y corten me parece el final de todo. De la magia. Se acaba la magia. Se acaba la magia. Y comienza el que más te agrada, la promoción. Sí, estoy nacido para eso. La promoción fantasma. Pero la habéis hecho con cuadernos. ¿Esto me lo puedo quedar? Es para tú. Ostras, qué bonito, mira. Samantha Gilabert Garrido. Fuimos y ya da igual. Això és una cançó teva, oi? Esto me agrada més. Sí. Bueno, Samantha Gilabert Garrido. He creuat la passarela. Esta. Esta. Ho puc ensenyar, no? Sí. He creuat la passarela. Vaig enviar-li a ma mare i a mon pare. No. Sí, per carta de certificar. Mal disgust. Disgust quan veig en la foto que m'heu posat. Que no puc estar més cuenta. Direu. Més cuenta? Cuenta. Cuenta què és? Lletja. Estàs preciosa. Cuenta com un any. Pensava que era com de cuéntame. Tic xicoteta. Gràcies per tot. Per una vegada no estic jo, eh? Ai, és gràcies per agarrar una frase meva. Esto no l'has fet ni tu. No, sí. Mira, este m'agrada molt. Jo vaig vomitar a un Zara. Perquè és de veres. És veritat. Què va passar? No, que estava jo un poc mal perquè havia pres algo que no m'ha sentat bé. Uh-huh. Un kebab o 40 cerveses, no ho sé. I vaig passar per davant d'un Zara i jo, pues així. Gràcies per tot. Paula, et quedes aquest, no? Sí, gràcies. Fantàstic. Doncs moltes gràcies, Paula. Me puc quedar alguna cosa més? Sí. Això, sí. Me prepareu una borseta en les coses? Sí, home, clar. Sí. Senyor Bernús, abans de marxar, el taxi no ha arribat, oi que no? No, encara. No vinguis! Qui vindrà la setmana que ve? Qui vindrà al proper programa? Carlos Loya. El meu programa. Ja saps que em deia millor. On és, mira? En Nico, ven el tío. Oh, maravillós. Múltiples personalitats. Juan Carlos Ortega, he pensat aquest jingle. Ja està. Juan Carlos Ortega, Juan Carlos Ortega. Bueno, podem començar més tard i parlem del que et passa. Fem, si em cau superbé el Juan Carlos Ortega. Caldera, Javi. Melanie, me dijiste Melanie. No. Es coña. Melanie Oliva. Múltiples personalitats. Miqui Núñez. Múltiples. Personalitats. Múltiples. Personalitats múltiples. No.